Hola, bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut a aquesta presentació. Aquest llibre fa dies que ja corre, que ja el tenim per les llibreries. L'estiu vam mirar de fer una presentació, però l'últim no ho vam poder lligar. I parlant amb la Rosa, diem, doncs perquè no ho fem pel Festa Major. Jo crec que és un bon encert, doncs, que avui és un dia de festa aquí a Calpons, doncs, poder presentar aquest llibre. L'any passat vam poder presentar doncs, una revista que vas fer tu, Rosa, aquí, sobre Calpons, molt interessant, clar. I per l'Ajuntament doncs, és molt interessant poder presentar avui aquest llibre de vosaltres dos, que ja ens explicareu per què l'heu fet, per què l'heu fet a quatre mans, totes aquestes coses, no? La Rosa no la presentarem perquè ja la sabem, ja sabem qui és. És la historiadora de Guiporreig que tot té el seu telèfon i només li has de trucar o enviar-li un correu i li fas una pregunta i llavors et desborda amb la contesta, perquè és així, o sigui que és el suport sempre a qualsevol iniciativa. I bé, i l'Albert doncs és un super mega catedràtic sobre la història social d'aquest país, no? Que ens pot explicar doncs, moltes coses sobre la vivència doncs, dels obrers aquí i a tot arreu. Tots sabem que les colònies eren molt més que la fàbrica i el lloc on treballava la gent, sobretot aquí, per exemple, ho sabem bé, no? Tota la vida social que això volia dir, que segurament ens explicareu molt bé vosaltres. Aquí a Porreig tenim 7 colònies i em sembla que avui coneixerem doncs, una mica el passat. Va bé conèixer el passat per saber una mica cap on anem. I avui, aquí, que és molt xulo, però que també hem de dir que és incert, perquè, per exemple, a Porreig tenim, jo crec que tots els exemples que es poden tenir de la situació actual en colònies textils. I si mantenim pràcticament abandonades, en tenim pràcticament que no sabem de qui són, en tenim en vida, en tenim molt patrimoni i que s'intenta refer tal com es pot, i en tenim que són tal com fa poder 80 anys, diguéssim, amb totes les cases plenes de gent, amb una vida cultural molt i molt forta. Està clar que, i no m'allargo, que el futur passa per molts llocs. El futur turístic és un, sens dubte, però segurament que no n'hi haurà prou. El futur de les colònies és amb gent vivint-hi cada dia, o segurament que no serà. Veurem al cap dels anys doncs, què hem pogut fer entre tots, entre l'administració pública doncs, del poble i les supramunicipals. Veurem, però sí que estem en un estat crític perquè hi haurà algun dia doncs, que alguna colònia podria desaparèixer. Aquesta casa on veieu, aquí mateix, doncs encara en parlava la mare, i va dinar el rei en 1908. Imagineu-vos doncs, quin poder que hi havia aquí, doncs que convida el senyor Pons convida el rei a dinar. Però, per exemple, doncs, teníem tota la teulada destruïda que s'ha acabat aquest any doncs, de reparar perquè aquí dins hi plovia. Estem així i això no ho pot arreglar el municipi si no és amb una empenta supramunicipal. Bé, espero que ens expliqueu moltes coses, moltes anècdotes d'aquest llibre i sobretot de les colònies. Recordeu que tothom qui ho vulgui adquirir, doncs aquí fora es pot adquirir i si no, doncs a les llibreries d'aquí Porreig doncs també ho podreu adquirir. Gràcies. A Catalunya no es pot explicar
la realitat actual de Catalunya sense la industrialització. I la industrialització no es pot explicar sense les colònies fabrils, aquestes fàbriques de riu que generaran al seu costat poblats obrers que foren dotats de tots els serveis de qualsevol poble antic, diríem. Al llarg del Llobregat, que ha sigut denominat amb raó el nervi de Catalunya, aprofitant al màxim l'energia hidràulica, les fàbriques d'aquest riu allunyades dels pobles doncs, van generant una industrialització i una urbanització amb més rural. I això sembla una contradicció. És a dir, són vitals per entendre la industrialització de Catalunya, però alhora són una excepció o estan al marge del fenomen de la concentració que caracteritza la industrialització capitalista. Concentració no d'obrers en una empresa, sinó en una ciutat, en fi, com a Barcelona i com a les altres. Totes les colònies són comparables, això és el que ens ha permès a nosaltres dibuixar unes característiques comunes. Però alhora cada colònia és diferent de l'altra. Igual que no és mai igual la colònia quan neix que quan arriba a la plenitud del seu desenvolupament. Copsar alhora el canvi i la continuïtat, les similituds i la diversitat, ha estat el repte dels anys de treball que hem dedicat a aquest tema, que al principi ens espantava perquè és un tema que tendeix a desbordar l'historiador. Aquest és el primer llibre que s'ha proposat parlar de tot un segle i mig d'història del conjunt de les 61 colònies dels rius Llobregat, Cardener, Calders i Anoia. I no sols de les colònies tèxtils, sinó també de les mineres, de les cimenteres i de les agrícoles, que són poques però molt interessants aquestes darreres. És a dir, un estudi que abasta des de Castellà de Nuc fins al Prat de Llobregat. Ni la Rosa ni jo, cadascú per separat, haguéssim posat en prendre aquesta aventura. Però la unitat fa la força i la nostra associació ens ha permès assolir quelcom que feia molt temps que volíem dur a terme ella i jo, cadascú pel seu compte. Aquest llibre, escrit a quatre mans i en diàleg continuat, m'ha resultat molt gratificant, i no sols per la cordialitat i la qualitat humana de la Rosa, sinó per la seva erudició. Ella les colònies industrials les porta en el seu cor i en el seu intel·lecte. El treball d'aquests darrers anys ha estat molt més interessant per tots dos que si haguessin treballat per separat, cadascú tancat a casa seva. Presentar avui aquest llibre aquí, a la Torre Nova, la segona casa de l'amo de la colònia Pons, és un privilegi. És emocionant fer aquí, a la colònia, fer aquest acte a la colònia més interessant des del punt de vista patrimonial de les 7 del municipi de Puig-reig. És la Rosa Serra, trobant-se com es troba a casa seva, a qui correspondria presentar avui a ella sola el llibre. Però semblaria descortès per part meva que no digués quatre coses. Hem fet un esforç d'objectivitat, d'equanimitat. Ni les colònies s'han de veure com la plasmació del feudalisme industrial, títol d'un famós article de finals del segle XIX, ni com l'obra de la filantropia d'uns empresaris amb vocació providencial, amb vocació de ser la providència dels seus obrers. Tan erroni resulta el tòpic de les colònies com a bases d'oli, on sempre hi havia pau, i el lockout terrible de 1890 i la revolta de l'Alt Llobregat el gener de 1972 i la subversió de la Guerra Civil del 36 testifiquen el contrari. Però també seria una visió falsa veure-les com a centres en permanent tensió. Una visió que no tingués en compte els llargs períodes de relativa pau en contrast amb les lluites coetànies a Barcelona i
ha la seva rodalia, la rodalia de la capital del Principat. L'amo oferia uns habitatges a baix lloguer, un sort de renda molt baixa, uns serveis de tota mena, que incloien, i això era molt important, la subvenció patronal a la mutualitat obrera. L'amo, en definitiva, suplia l'Estat i el municipi i, a canvi, reclamava una obediència incondicional als seus treballadors i treballadores. Treballadores que eren la majoria i que no eren tan inofensives ni tan manses com el tòpic les ha presentat. Els patrons fundadors no eren gent forana, no és que vinguessin, diríem, de lluny, diríem, desconeixent el territori, com uns colonitzadors, sinó que coneixien molt bé la comarca on fundaven la fàbrica. Procedien generalment de Berga, de Manresa, de Sallent, on els recursos hidràulics per moure les fàbriques havien estat ja no permetien més aprofitament. És a dir, procedien de llocs propers, encara que visquessin a Barcelona, on tenien els magatzems i les oficines de distribució, on feien política i tenien un paper destacat en les entitats empresarials que abastaven Catalunya sencera. El recurs a l'energia hidràulica, més barata que el carbó que movia les màquines de vapor, no era una novetat total. Es venia explotant aquesta energia des de feia segles. Si bé ara es podia aprofitar molt millor, amb una escala molt superior, gràcies a la turbina. Amb el transcurs del temps i amb la irregularitat del règim mediterrani del riu, amb severes sequeres i grans i perilloses avingudes, l'augment de la producció exigia comptar amb el vapor i aleshores s'alçaren aquestes ximeneies que veiem totes les colònies pràcticament. L'augment de la producció exigia comptar també amb l'energia típica de la revolució industrial. I aleshores el carbó de Fígols arribà amb el carrilet de Manresa a Guardiola, finançat pels mateixos fabricants de les colònies. L'electrificació podia haver reduït l'avantatge energètic que fins aleshores havien tingut les colònies industrials en comparació amb les fàbriques del litoral i del prelitoral. Però aleshores les colònies esdevingueren centrals hidroelèctriques locals i alguna ha sobreviscut parcialment fins ara gràcies a aquest recurs, un cop tancada la fàbrica que l'havia originat. Hem volgut reflectir la dinàmica històrica, l'adaptació constant de les colònies industrials a un context canviant, fins que el context va canviar tant que les colònies industrials anaven perdent la seva funcionalitat i deixaven d'existir com a tals a finals del segle XX. És inevitable parlar aquí de les colònies industrials sense que vingui a la imaginació la figura de Lluís Pons, aixecant una església coneguda com la Catedral de Llobregat, on es feu enterrar com un senyor de l'edat mitja, creant la casa de les noies portades per monges que vivien on vivien les noies obreres. Quin personatge, Lluís Gonçaga Pons, nomenava els capellans de la seva colònia de Puigreig amb la confiança, com els altres amos de colònies, de que l'ajudarien a mantenir el control ideològic dels seus treballadors. No cal oblidar que aquí, com a major dels pobles, doncs es feia el recompte del compliment del precepte pasqual de tota la població. L'estadística era enviada al bisbe, però l'amo potser sabia qui havia anat a combregar i a compassar com a mínim un lloc, un moment a l'any. Lluís Pons aixecà una muralla al voltant de la colònia que es tancava a la nit. Diputat del districte de Berga i senador, homenatjà el rei Alfons XIII aquí mateix, aquí darrere nostre hi havia
la taula reial, amb un paquet on convidar a 140 comensals. No tots cabien aquí, també a la Torre Vella. Al mateix temps esdevingué amo de l'illa de Buda a l'Ebre, de la primera espatlladora d'arròs de Tortosa i del vapor Anita, nom de la seva dona. Lluís Pons disposà que a la seva mort es distribuïssin 10.000 pessetes de l'època entre els seus treballadors i servents. Però la personalitat més gris d'altres empresaris no és menys interessant ni menys representativa, igual que la personalitat de les famílies obreres d'aquesta i de les altres colònies. Quantes històries distintes i apassionants. Uns consideraven un progrés haver passat de les masoveries i de la inseguretat de les collites i de la duresa de tenir cura del bestiar a la fàbrica amb un sou aparentment segur malgrat les crisis cícliques. D'altres s'adaptaran pitjor a la monotonia del treball mecànic i a la clausura, hores i hores, dins de la nau industrial. Eren els que més s'enyoraven del seu origen, camperol. Un tòpic que el llibre desautoritza és el de l'estabilitat de la població obrera de les colònies. La llegenda vindria a dir doncs, que era una classe treballadora hereditària, on el lloc de treball passava de pares a fills. Hem comprovat que la mobilitat era notable, i no sols per l'atracció de Barcelona, sinó pel trasllat real i potencial d'una colònia a una altra. La competició entre empreses per retenir la mà d'obra, una competició que contribueix a explicar la creació de nous serveis gradualment i de la millora dels assistents des de més antic. La monotonia de l'aparell, de l'aparent aïllament de la colònia, era compensat amb la formació de corals, del teatre d'aficionats, del ball del diumenge i més tard per l'equip de futbol i pel cinema. I així, entre els pastorets, les caramelles i la festa major, transcorria l'any amb pauses alegres entre les moltes hores de fatiga, de mala ventilació de la fàbrica, del soroll ensordidor de les màquines que feia que les obreres esdevinguessin sordes, de la calor sufocant de l'estiu a les naus de la factoria i de l'estretor i manca de comoditats dels pisos dels blocs de la colònia. Les colònies mineres van seguir el mateix model que tenien davant de les tèxtils, que eren més antigues. Calia improvisar ràpidament allotjaments pels treballadors. Aquests eren tots homes, a diferència del que passava a les colònies tèxtils. I venien de més lluny que el personal de les fàbriques tèxtils. Procedien generalment de fora de Catalunya. I, a diferència del que passava a les colònies tèxtils, on la gran majoria de la població era del mateix principat, com a mínim fins als anys 50. El desenvolupament més gran dels miners es veia compensat de vegades pel casament amb noies de les colònies fabrils de la comarca. Després de la gran ruptura de la Guerra Civil, a les colònies de la Conca del Llobregat, alguns podien imaginar que es podria tornar al passat com si res no hagués succeït, però no podia ser així. Tot i això, autarquia, nacionalcatolicisme, repressió, semblaven doncs, fer plausible aquest retorn al passat. Al mateix temps, a la colònia, els horts i el context pagès atenuaven les privacions que eren més severes a la ciutat, de l'inacabable postguerra. Però el res tornaria a ser igual que abans del 36, malgrat posar-hi ganes. I tot el que abans havia generat i justificat la colònia entrar a partir dels anys 60
en una llarga agonia, malgrat els esforços per renovar la tecnologia i el producte final. Res més representatiu d'això que l'utilització de la fastuosa mansió dels ponts on som ara per fabricar tovalloles a la seva colònia, sense pensar en edificar nous edificis. Si Lluís Gonzaga, Pons i Enric s'hagués aixecat de la seva tomba molt a prop d'aquí, a l'església de la colònia, segurament esgarrifat hauria pogut tornar-hi immediatament. L'atrencament amb el passat era cada vegada més clar. Què ens resta? Ens resta avui un patrimoni magnífic, una història gloriosa, una utilització per noves empreses de les naus i de les antigues fàbriques, una producció local d'electricitat. A més de l'excepcional colònia Güell de Santa Coloma de Cervelló, tenim uns condicionaments museístics com la colònia Vidal, com la part museistitzada de la colònia Sedó Esparreguera, com el Museu del Ciment de l'antic Aslan del Clot del Moro, com el Museu de les Mines de Cercs que Rosa Serra ha posat en marxa. Avui hi ha segones residències al costat dels vells residents. Cal valorar el nostre patrimoni, el nostre passat, no per alimentar l'enyorança, sinó per confiar en la nostra provada creativitat, amb la qual podem vèncer els reptes del present de cara al futur. Si aquest llibre hi contribuís modestament, ens consideraríem satisfets. Gràcies per la seva assistència. La història de les colònies. Jo sola no me n'hauria sortit perquè hi havia molta feina per sintetitzar i es necessitava una cosa indispensable, que és un treball rigorós, constant, metòdic, per poder fer aquesta feina. Quan jo li vaig proposar a l'Albert Balcells em va dir que no. Però jo sabia que el seduiria si el feia pujar al Berguedà i li ensenyava les colònies. I així ho vam fer. Un dia d'estiu, que feia... perquè tinguessin temps de veure-ho, perquè esclar, hi havia feina. Ens vam passejar des de Sant Corneli fins a l'Ametlla de Merola. I clar, jo li vaig tornar a preguntar si em podia ajudar a fer el llibre, em va dir que no, però cap d'una setmana em va trucar i em va dir que sí. Esclar, una cosa és saber història i l'altra cosa és veure el que aquesta història ha deixat i el patrimoni de tota aquesta història de colònies, tèxtils i mineres és important. Hi ha pocs, jo m'atreveixo a dir que no hi ha cap altra comarca a Catalunya que tingui el mostruari tan ric com té el Berguedà, no? Colònies de tota mena, el Jesús ho ha explicat, amb condicions més bones o més dolentes, però totes tenen una història singular i particular. Per tant, la seducció estava guanyada d'entrada. Ens hem proposat d'entrada fer la història de les colònies de Catalunya, però a mesura que vam anar recopilant la informació i treballant i escrivint, ens vam donar compte que no podíem fer-ho tot perquè el tema és molt ric i ens vam concentrar en el Llobregat. Era el riu, per altra part, és el riu que té els exemples més notables i les singularitats més notables també, no? I després, no us he pas d'enganyar, el Llobregat és el riu nostre, no?
Hi havia l'oportunitat d'explicar doncs, les colònies de Porreig i les colònies del Berguedà d'una manera molt especial, no? Parlar dels propietaris, però també parlar de les famílies i de la gent. Els que van començar a treballar en un temps en què aquestes empreses eren, i aquestes indústries eren molt excepcionals aquí a les comarques de l'interior de Catalunya, es veien amb una certa por perquè eren edificis enormes, amb màquines estranyes, no?, que feien soroll, que contaminaven, que portaven el riu, que hi havia reptes de canvis que feien por, però que hi van trobar doncs, una oportunitat per prosperar. De vegades diem que aquestes magnífiques construccions, aquestes catedrals que són les nostres catedrals, no?, les fàbriques, i les restes industrials es van fer perquè aquests empresaris van fer una aposta, però sobretot es van fer perquè generacions de treballadors van fer una feina molt ben feta. Van fer que el producte que sortia d'aquí fos un producte de qualitat, competitiu, que podia vendre's al mercat, que va fer que generacions doncs, poguessin viure aquí i que aquests empresaris creessin empreses líders. Un dels aspectes més interessants d'aquesta història industrial de casa nostra és que no és una història de gent d'empresaris de categoria menor o secundària. Aquesta gent, els Pons, els Viladomiu, els Serra Feliu, els Olano, els Batlló, més avall, els Güell, el Clot del Moro, van ser els grans industrials d'aquest país. Ells feien política, com us ha explicat l'Albert Balcells, a Barcelona, ocupaven els millors palcos del Liceu, manaven a Foment de Treball, dirigien les seves peticions directament al govern i treballaven junts per impulsar negocis que els feien rics, però que també transformaven aquest país. Ells tenien la mirada llarga, no? Miraven lluny, ambicionaven una transformació que els proporcionava, evidentment, riquesa personal i prestigi i honors, però que també transformava aquest país i el convertia en el que els historiadors han qualificat com la fàbrica d'Espanya, no? La regió industrial que ha fet possible doncs, aquest país en moments difícils i en moments més fàcils hagi sigut un motor de l'activitat econòmica, un motor de creació de riquesa, però també de creació d'idees, d'estils artístics, d'innovació. La innovació és una de les principals característiques d'aquestes colònies. Són innovadores perquè el que fan és aprofitar una energia, no?, gratuïta, que és l'aigua del Llobregat, de llarga tradició, però amb una màquina que fa que aquesta energia es multipliqui, que és la turbina. Són innovadors perquè de seguida instal·len generadors i fan electricitat, força. Són innovadors perquè durant tot aquest temps seleccionen els seus treballadors i els fan treballar i treballen amb màquines d'importació, màquines modernes, creant productes d'un mercat que, com sabem, sempre és canviant i que volen, necessiten adaptació. Les colònies són innovadores a l'hora de plantejar solucions arquitectòniques. Les torres, les cases dels amos són vistoses, no? Són grans edificis monumentals, però aquí dintre hi van treballar artistes, artesans, que van fer unes pintures, que van construir uns vitralls, que van fer unes pràctiques artesanals excepcionals, com les de Barcelona. Però també van ser innovadors a l'hora de definir els habitatges, les cases obreres, no? Com havien de ser, viure aquests treballadors. La
els pisos de Cal Pons tenen 75 metres quadrats. Es van construir a finals del segle XIX. 96 pisos en el bloc, jo diria, més llarg, més complet, que existeix a totes les colònies. Una colla d'escales amb una distribució ordenada, amb pisos ventilats, amb sortida per davant i per darrere. Això, que sovint diem que la casa és el cel d'aquest món, per una família obrera, per una família de pagesos masovers que s'instal·lava a Cal Pons l'any 1880, aquesta era una casa excepcional. Aquesta casa estava dotada d'aigua corrent i després va tenir llum, tenia ventilació, hi havia una qualitat de vida notable, molt alt, molt més gran que viure en una ciutat. També van ser innovadors a l'hora d'imaginar uns serveis que podien necessitar aquests treballadors, a canvi dels quals exigien, evidentment, fidelitat i bon treball. L'Ametlla de Merola es va, a finals del segle XIX, hi havia una botiga, un economat, que era el supermercat més gran de la comarca de l'època. Venien de tot i a preus competitius. Els botiguers de Porreig i de Navàs, que llavors només eren quatre cases, es queixaven de que els preus de la botiga de l'Ametlla de Merola eren massa barats, i que es venien productes que competien amb els dels pobles. Però aquesta innovació es repetia amb altres coses, amb el cine. Els primers cines de la comarca van ser el de l'Ametlla de Merola, el de la colònia La Consolació de Sant Cornet de Cercs, on els propietaris van portar unes estranyes màquines que a les fosques transmetien, no?, una cosa màgica que es deia cine. Innovació a l'hora d'introduir en la formació d'aquestes famílies doncs la música i el cant. Claver ho va fer a les ciutats industrials i aquí es va escampar amb una força molt gran. No tindríem la Polifònica de Porreig sense aquesta rica tradició, segur. I innovació en molts aspectes, també en la manera en què doncs, les famílies d'aquestes colònies van saber prosperar amb molt d'esforç, amb molt de treball, doncs, aquestes generacions de treballadors, els que es van quedar a les colònies, però els que van marxar, doncs riu avall i cap a la ciutat, van integrar-se en un món molt divers, amb capacitats i amb habilitats suficients com per poder prosperar a llocs molt competitius. Quanta gent hi ha nascuda a les colònies que han destacat en el món de la tècnica, de la cultura, dels oficis, no? Quedes sorprès quan algú, molta gent diu el meu avi va néixer a Viladomiu, o el meu pare va treballar a les mines de Fígols, o jo vaig passar una temporada de petita a casa dels meus tiets que vivien doncs, a Palà de Torroella, en una colònia. No és una exageració destacar aquest fet, aquest tros de riu va donar vida a moltíssimes persones i els va també formar, els va donar aquestes habilitats no només intel·lectuals, sinó ofici, un ofici, no?, on poder doncs, iniciar una vida en un altre lloc. La contribució a la història industrial de Catalunya és gran, no?, per part de les colònies. I no hem de pensar que aquests anys difícils que van ser els de la crisi,
que han fet doncs, que aquest model de treball i de vida doncs, acabés, siguin res més que una part que també compartim doncs, amb totes les zones on hi ha hagut altres models d'activitats industrials. No hi ha res que duri eternament. Tots els fenòmens neixen, creixen i desapareixen. I les colònies li ha passat doncs, com a la vida econòmica d'altres activitats industrials i d'altres zones geogràfiques. El que hem de fer és ser molt realistes amb aquest present i pensar que d'aquest passat sempre podem aprofitar aprenentatges i triar una mica, encara que costi, què és allò que val la pena conservar i què és allò que ens anem de desprendre. Perquè no, ho ha dit el regidor de Cultura, que ho sap molt bé, no ho podem conservar tot, no ho podem restaurar tot. No podem convertir tot en un passat que ha desaparegut. Per tant, una mica és com allò que va dir Darwin, no? Que la selecció de les espècies. Hem de buscar les oportunitats valentes, les oportunitats segures, perquè aquest patrimoni continuï contenint la història de les colònies. No? I jo penso que hi ha un criteri que és important a l'hora de marcar aquesta jerarquia. Hem de conservar allò que allà on hi ha gent vivint, no? On hi ha gent vivint. A les colònies on hi ha una comunitat que resisteix, una comunitat que hi viu, que manté la seva personalitat, la seva vinculació amb la història i amb el present. I la resta doncs, hem de pensar que potser el temps no, les acabarà fent desaparèixer, com han desaparegut tantes coses. Però, i que en aquestes colònies i en aquest patrimoni hi pot haver activitat econòmica, o necessàriament hi ha d'haver activitat econòmica. Van néixer com espais industrials i si s'aguanten, si tenen futur, ha de ser perquè hi ha d'haver indústria. Si no, no ens en sortirem en aquesta comarca. El turisme és una pràctica només de cap de setmana. I els que vivim aquí, hi vivim de dilluns a diumenge i del dia 1 de gener fins al 31 de desembre. Bé, amb això acabaríem la presentació. Esperem que el llibre us agradi. També dir-vos que hem escrit moltes pàgines, però no ho hem escrit tot. Per tant, tot el que sapigueu de les colònies, ens ho feu saber, que l'Albert i jo ens apuntarem i farem una segona edició. Vale. Una cosa excepcional, tenir una monografia com aquesta
dedicada a les vostres colònies. No? Penso que és una cosa extraordinària i per això volia donar moltes gràcies per tota la feina que heu fet, tan il·lusiosa, tan important, tan enamorada, i sense deixar de pensar en gran i en general col·locar tot això a dins de la història de Catalunya. Com un motor realment que ha fet avançar no solament Catalunya, sinó tot Espanya. Per tant, doncs, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per la vostra assistència en aquesta presentació del llibre. Al mateix temps aprofito la vinentesa per dir-vos que a partir de les 4 de la tarda aproximadament farem una visita al Centre d'Interpretació de l'Església Sant Josep. Esteu convidats a veure una mica el nostre patrimoni que tenim en aquesta colònia, que és molt i molt valiós també. Gràcies.